Amb l'arribada de l'hivern, cal canviar alguns hàbits per optimitzar l'ús de l'energia i, de retruc, estalviar-ne. Però què cal fer per reduir el consum d'energia durant els mesos de més fred? Aprofita les hores de llum. Durant el dia, apuja les persianes per deixar entrar a casa la màxima radiació solar. De nit, baixa-les i corre les cortines per mantenir la temperatura. Ventila només el temps necessari. N'hi ha prou amb obrir les finestres 10 minuts al dia. Regula bé la temperatura de casa. A l'hivern, una temperatura d'entre 19 i 21 graus ja és confortable i, de fet, reduir-la a 1 grau suposa un estalvi d'un 8%. Si has de sortir només unes hores, pots regular el termostat a menys graus i a la nit l'ideal és apagar tota la calefacció. Tingues cura dels radiadors. Almenys un cop l'any, purga'ls per evitar que s'acumulin bombolles d'aire que impedeixin el pas de la calor. Tampoc els tapis amb cap moble i en habitacions buides que no utilitzis gaire pots tancar-ne la vàlvula. Estores i cortines són bones aliades per mantenir la calor. Si en tens, milloraran l'aïllament de l'habitatge i tindràs una major sensació de calidesa a casa. Segueix aquests consells per estalviar energia durant l'hivern. Amb petites accions quotidianes, podem contribuir a la sostenibilitat del planeta i, de pas, la nostra butxaca ho agrairà.